La façana principal de l'Hospital d'Igualada s'ha il·luminat de color blau en motiu del Dia Internacional de la Infermeria, que es commemora cada 12 de maig. La commemoració d'aquest any s'ha realitzat amb una significació especial per agrair la feina de les infermeres i els infermers que segueixen treballant a primera línia en plena crisi sanitària per la Covid-19. Aquest dia busca posar en relleu el paper de les persones que es dediquen a la infermeria i se celebra el 12 de maig en record al naixement de Florence Nightingale, considerada la mare de la infermeria moderna per crear el primer model conceptual que demostrava la importància de les cures d'infermeria.